Bones, avui ja és l'últim dia, avui fem la introducció, avui és dia 16. Agafem aquí de les caixes nostres, agafem els rulos, hem fet 2 caixes, encara no han naixut, haurien de néixer durant el dia d'avui, i una sí, una havia naixut, de 2 caixes. Ara continuarem traient i si podem fem algun vídeo de com ho fem. Apa! Veieu? Aquesta no li vaig ficar el rulo perquè encara no estava tapada l'altre dia i avui ja me la tenen tapada. Les altres encara no m'han naixut. Però veieu? A dins m'hi fan més reines. Això vol dir que aquests nuclis ja tindran la seva reina. Ara toca ficar ajuntar-ho tot i un quadre per estirar amb una banda. Ja estarà. Esforcem aquestes i anem a veure allí els nuclis que vam fer l'altre dia. Bueno, ara aquí estem als nostres nuclis, aquests ja els tenim fets, i què fem nosaltres? Traiem la part aquesta d'aquí baix. Anem traient això d'aquí, i els rulos els podem treure perquè ja no han eixut. Sempre mirem que no hagin eixut a dins, i els anem traient. Ara hem fet 4. Els desenganxem. Aquests 4 els deixem per més cap allà. Posem la caixa. I ho fiquem entre els dos quadres, aquí al mig. Ella durant el dia d'avui o demà ja naixerà. Veieu? Ho fiquem aquí al mig. Ja estaria, els nuclis, un amb cria, l'altre amb cria vella i una per ser estirar. Tanquem, que apenas han fumat.